L'ozó és una molècula que es troba de manera natural a l'aire. És un gas oxidant, incolor i d'olor agradable. En funció de en quina capa de l'atmosfera es trobi i de la seva concentració, pot afectar la salut humana i els ecosistemes. La contaminació atmosfèrica és el factor ambiental de major risc de morts prematures a nivell global. Actualment, és gairebé impossible viure sense generar cap tipus d'impacte, com per exemple l'emissió de gasos contaminants a l'atmosfera. El nostre ritme de consum de béns i serveis s'accelera per moments, fent que el nostre estil de vida sigui insostenible i sigui necessari un canvi de paradigma. Un dels contaminants presents a l'atmosfera i del qual es fan seguiments per a mesurar la qualitat de l'aire al territori segons els límits legislats és l'ozó. L'ozó és un contaminant secundari fruit de la reacció de dos contaminants primaris i la radiació solar. No obstant, l'ozó, que es troba a l'estratosfera, que és la capa que comprèn una altitud entre els 10 i 50 quilòmetres aproximadament, és beneficiós per tots els éssers vius, ja que forma la coneguda capa d'ozó. Aquesta capa actua com a filtre, protegint-nos de la radiació ultraviolada procedent del Sol. En canvi, l'ozó que hi ha a la troposfera, que és la capa més propera a la superfície terrestre, és considerat un contaminant. L'ozó troposfèric està format per una molècula d'oxigen i un altre àtom d'oxigen. El procés general pel qual es crea l'ozó troposfèric és el següent. Els precursors que estan implicats són els òxids de nitrogen i els compostos orgànics volàtils. Al reaccionar amb la radiació solar, produeixen certes reaccions químiques complexes alliberant àtoms d'oxigen. Aquests àtoms d'oxigen, si entren en contacte amb una molècula d'oxigen, poden formar l'ozó. Normalment, les altes concentracions d'ozó no les trobem a les grans ciutats, on s'han emès els contaminants primaris, sinó a les zones perifèriques i rurals, gràcies a la influència de la direcció de les masses d'aire. Segons l'Organització Mundial de la Salut, el 92% de la població mundial viu en zones en les quals la contaminació atmosfèrica supera els límits recomanats per protegir la salut. L'ozó és de naturalesa oxidant, és a dir, que a elevades concentracions pot afectar la salut de les persones, provocant irritacions i dificultats respiratòries als éssers humans. També té afectacions als ecosistemes al ser corrosius per la vegetació i per la fauna. Dins el cicle de vida dels productes de la construcció, l'emissió de contaminants primaris que puguin produir ozó troposfèric pot provenir de diferents fases. En la fase d'extracció de matèries primeres, a les canteres, s'emeten gran quantitat de compostos orgànics volàtils. En la fase de fabricació, l'ús de productes provinents d'indústries químiques o cimenteres deriva en l'emissió d'òxids de nitrogen i compostos orgànics volàtils al medi. Altres fonts emissores de precursors d'ozó són el transport, les incineradores o la deforestació en zones de construcció. El programa de declaracions ambientals TAPCONS quantifica els impactes generats pels productes de la construcció considerant tot el seu cicle de vida, des de l'extracció de matèries primeres fins al fi de vida, passant per la fabricació, la distribució i l'ús del producte. Les TAPCONS tenen en compte 8 categories d'impacte ambiental, com ara la generació de residus, l'eutrofització, l'esgotament de recursos abiòtics o la formació d'ozó troposfèric. Gràcies a les TAPCONS, els actors implicats en la construcció i rehabilitació d'edificis, com els prescriptors de materials, podran disposar de la informació necessària per escollir els materials i productes en base a criteris ambientals. Al tractar-se d'ecoetiquetes de tipus 3, les empreses poden demostrar la seva implicació i respecte pel medi ambient,
ja que donen informació als tècnics a l'hora d'escollir productes més respectuosos i adoptar mesures sostenibles dins del sector. D'una banda, les administracions persegueixen cada cop més la reducció dels impactes amb l'elaboració de normatives i, de l'altra, la societat està més implicada en consumir béns i serveis amb un menor impacte. Per tant, el programa de declaracions ambientals DABCONS és una eina de gran utilitat per impulsar la transformació del sector de la construcció cap a un model de futur sostenible i respectuós amb el medi ambient i la salut de les persones.